La tan esperada tarda de tercera divisió a Vilatenim ja ha arribat, i de la millor manera, amb una victòria en el debut de la Unió Esportiva Figueres a la primera categoria nacional davant d'un Vilafranca sòlid i consistent, que no ha facilitat la feina del novell, que ha acabat guanyant per 1-0 en el límit del cronòmetre final. La primera part ha començat amb alguns intents del Vilafranca sense massa perill, com els de Maldonado i Pucci, però que ha fet aixecar les orelles al Figueres, que ha intentat sorprendre el porter visitant, però sense èxit. La poca definició en els darrers metres ha deixat les ocasions de Marc Vilà, Pol Comte i Pedro sense recompensa. Amb una bona defensa, el Vilafranca ha mantingut a ratlla el conjunt local a la segona part, que ha vist com les seves intencions golejadores no s'acabaven de materialitzar, com el cop de cap de Marc Vilà. 10 minuts més tard, Orenya ha pogut atrapar l'ocasió més clara dels del Penedès, quan Michael rematava sol davant del porter. A partir d'aquí, o caixa o faixa, i els de Sala i Poncí han seguit insistint, fins que en una gran jugada col·lectiva, Marc Mas enviava la pilota per fi al fons de la xarxa del rival. Així arribava la primera victòria de tercera divisió a Vilatenim.